Comissions Obreres es mostra escèptica davant les paraules del conseller de Salut, Antoni Comín. El sindicat anuncia que l'anunci el passat dia 13 de traspassar activitat i plantilla de la Clínica del Vallès, el Consorci Sanitari de Terrassa i el Parc de Sabadell no va acompanyat de cap document. Comissions diu que només són promeses i que cal concretar-les. Bona tarda, avui dilluns parlarem de salut, però també de la nova llar residència que Prodis ha posat en marxa a Cantusell. S'ha inaugurat aquest cap de setmana, es va inaugurar dissabte. La fundació inicia un nou projecte així, on les llars siguin autèntics habitatges. El següent pas serà una nova llar residència-taller a Torre Sana. I en esports, començarem parlant del Terrassa, i és que Toni Rodríguez liderarà un projecte ambiciós per aconseguir l'ascens del Club Agarenc. Al Terrassa confirmen la renovació del tècnic per a la propera temporada. Juntament amb Cristian Garcia, Rodríguez liderarà un projecte que ha de lluitar per l'ascens amb un equip que tingui un clar accent terrassenc. També veurem el Pilar Caminat, que els Minyons van fer dissabte a la seu d'Ègara amb motiu de la diada del patrimoni. Els Malves van tornar a creuar el pont de Sant Pere amb aquesta construcció. En aquest dia tan especial han estat acompanyats per la Colla Vella de Xiquets de Valls i els nens del Vendrell. Desconfiança de comissions obreres davant l'anunci del conseller Antoni Comín fa uns dies amb la desprivatització de la sanitat catalana. El sindicat critica que s'han fet unes declaracions grandiloquents, però sense comptar ni consultar amb els treballadors ni els seus representants. El model, consideren, ha de canviar, però no es pot fer en quatre dies. Excepticisme de comissions obreres davant les paraules del conseller Antoni Comín de fa dues setmanes, quan va assegurar que es traspassarà l'activitat i la plantilla de la clínica del Vallès al Consorci Sanitari de Terrassa i al Parc Taulí. El sindicat aposta per una sanitat pública, però creu que canvia de model després de gairebé quatre dècades privatitzant serveis i derivant pacients i pressupostos a les clíniques privades, necessita alguna cosa més que declaracions grans no es pot abordar un problema com aquest eh, des de les declaracions com si gran diluents, com, com, com si fossin els salvadors de no sé quin model. Eh, I això és el que està fent la conselleria, eh, perquè prèviament no ha acordat ni ha treballat el tema amb la representació legal dels treballadors ni amb els sindicats, ni amb les empreses, i ha fet un anunci sense tindre res eh, parlat. És més, de les comissions tècniques ha deixat fora els treballadors i ja, els sindicats i a les comissions tècniques s'han decidit moltes coses que ara afectaran molt directament a les relacions, a, a les relacions a, laborals. Rodríguez veu imprescindible acompanyar l'anunci de l'explicació de com es gestionaran els canvis i que aquests no afectin a la qualitat del servei que reben els ciutadans ni als llocs de treball. El sindicat veu darrere de la promesa del conseller una manera de treure'n rendiment polític i electoral. Recorda també que no hi ha cap document, cap pla de recol·locació que acompanyi les paraules de Comín. Diuen també que ni els sindicats ni els comitès han participat fins ara en cap reunió de treball dels futurs plans d'empresa. Continuem parlant de temes de sanitat. Catalunya Sí que es Pot ha organitzat un acte en defensa de la sanitat pública a la ciutat i arreu de Catalunya amb el títol La salut a Terrassa, pronòstic reservat. Ho ha fet en un esdeveniment obert a la ciutadania aquest passat divendres al Centre Cívic President Macià, al barri de Sant Pere Nord. La xerrada ha comptat amb la participació d'Albano Dante Fachin, diputat de la formació al Parlament de Catalunya, Toni Barberà, membre de Dempeus per a la Salut Pública, i Jaume Pavia, de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa. Nombrosos militants i simpatitzants del Vallès Occidental han participat aquest dissabte en el procés participatiu per definir el futur de Convergència. Al llarg de tot el dia s'han desplaçat per als 12 punts de votació repartits per la comarca en una jornada que s'ha desenvolupat en total normalitat i sense incidents remarcables. A Terrassa, una de les cares més conegudes que s'ha apropat a votar ha estat Josep Rull, actual conseller de Territori i Sostenibilitat. També han participat en la consulta antics regidors i responsables polítics locals. Arreu de Catalunya, els militants han donat un ampli suport a crear un nou partit, mentre que l'opció de la renovació ha estat minoritària. La jornada... També ha servit per escollir Francesc Homs com a proper cap de llista de convergència a les eleccions del proper 26 de juny. Prodis ha posat en marxa a Cantusell una llar residència concebuda com un habitatge. Es va inaugurar oficialment aquest dissabte. La Fundació així un nou projecte on les llars siguin autèntics habitatges. El següent pas serà una nova llar residència-taller a Torre Sana. Prodis ha inaugurat oficialment una nova llar residència a Cantusell. Amb aquesta nova casa, l'entitat posa la primera pedra una nova filosofia de llar residència concebudes clarament com un habitatge. Ens hem proposat fer un projecte que té uns objectius molt clars. No? En primer lloc, això, aconseguir que els espais, les vivendes on han de viure les persones que fan ús d'un servei d'habitatge de prodis doncs puguin viure en un, lloc, en un lloc on tots voldríem viure, no? en una casa, en realitat. No? no en un centre que es vegi doncs, com una residència, sinó que es vegi com una llar. No? L'objectiu és normalitzar i integrar les persones amb capacitats diverses i els seus espais dins la ciutat. El segon pas en aquesta línia serà la residència taller de Torre Sana, un projecte que esperen que aviat vegi la llum. A la inauguració hi van assistir quasi un centenar de persones, entre les que viuen a la llar, familiars, amics i representació oficial de l'Ajuntament. L'empresa Nifco manté l'aposta per la planta de Terrassa i ho demostra fent una ampliació. El compromís ha quedat palès durant la jornada que l'empresa de components plàstics per a cotxes ha fet aquest dissabte. El cònsul del Japó, Hiroyuki Maki Uchi, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, han estat els convidats d'honor per donar el tret de sortida a aquesta celebració. Nifco, l'empresa de components plàstics per a automòbils, compleix 15 anys a Terrassa i ha ofert una jornada de portes obertes pels treballadors i familiars amb una zona de jocs pels més petits. El cònsol del Japó, Hiroyuki Makiuchi, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han estat els convidats d'honor per donar el tret de sortir de la jornada. Després d'uns minuts inicials d'intercanvi d'impressions, una representació de Nifco encapçalada per Mario Dembraver, director general de Nifco a Espanya, ha explicat al cònsol, a l'alcalde i al segon tinent d'alcalde l'ampliació que faran que els permetrà incrementar la facturació i la plantilla. Justament ara acabem de fer una ampliació de la zona productiva que nos permite crecer en este año y en el año que viene, más o menos un 25%, y también nos per permita aspirar a nuestro plan a más largo plazo de llegar a 50 milions de facturació en el 2020. La comitiva ha pogut veure el funcionament de la planta i ha rebut les explicacions de part dels seus responsables per Ballart, Nifco és un símbol i un orgull per Terrassa. Sí, és un orgull no, tenir eh, empreses de de referència a nivell internacional, en aquest cas, en la, en la fabricació de components plàstics pels pos automòbils i sobretot el que el que volem és que que es quedin a Terrassa i per tant en aquest sentit doncs des de des de l'Ajuntament de Terrassa, eh, tot el possible treballant amb ells en temes de de formació, de fet hi ha, hi ha un projecte conjunt de de formar persones a través del campus professional Vallparadís i per tant crec que aquesta és la línia. La planta de Nifco a Terrassa és l'única que té la companyia japonesa a tot Espanya. L'escola Badrunavall Vall està d'aniversari i ho ha celebrat amb un acte multitudinari a l'Auditori Municipal de Terrassa. Són 160 anys d'història que han resumit en un vídeo i en un llibre presentat amb motiu de la celebració, el passat divendres. Situat al centre de la ciutat, el Badrunavall Vall és una de les escoles d'inspiració cristiana amb més història i arrelament a la ciutat. Des de la seva fundació, l'any 1856, ha treballat per l'educació dels infants i dels joves. L'antiga escola és ara un centre renovat amb noves instal·lacions, nous equipaments i serveis on es combinen una llarga tradició pedagògica amb una visió actual de l'educació. L'Escola Bressol Municipal Tabalet ha celebrat aquests darrers dies a les seves instal·lacions una mostra cultural. L'objectiu de la iniciativa, anomenada la Festa de les Cultures, ha estat fer visibles els diferents aspectes que conviuen tant al centre com a la ciutat. Aquest divendres n'ha fet la clausura amb la participació de bona part de la comunitat educativa de l'escola, i amb la presència també de responsables polítics municipals. L'escola Bressol Tabalet, ubicada al barri de la Grípia, compta amb 64 places i fa horari de matí. El seu projecte educatiu ofereix un entorn estimulant i agradable que fomenti l'autoestima, l'autonomia i la socialització dels infants, col·laborant estretament amb les famílies. Toni Rodríguez liderarà un projecte ambiciós per aconseguir l'ascens del Terrassa Futbol Club. El Club Aganem ha confirmat la renovació del tècnic per a la pròxima temporada. Juntament amb Cristian García, Rodríguez liderarà un projecte que ha de lluitar per l'ascens amb un equip que tingui un clar accent terrassenc. Toni Rodríguez dirigirà el Terrassa Futbol Club la pròxima temporada. Divendres de la nit, el club va comunicar la seva renovació, després de la reunió que van mantenir els màxims responsables de l'àrea esportiva, amb el president Jordi Cuesta al capdavant, amb el tècnic Agarenc i Sebastián Corpes, el seu segon a la banqueta. De fet, Toni Rodríguez havia posat com a condició per seguir la continuïtat del seu ajudant, un aspecte que ha comportat la desvinculació de José Luis Duque. El president del Terrassa assenyala que el tècnic Agrenc era la primera opció i que confia en ell per liderar un ambiciós projecte per a la propera temporada. Jo crec que us ho s'ho ha guanyat, té mèrits per fer aquesta renovació i ara veurem que li comencem a donar amb un projecte de zero si realment, i nosaltres creiem, que pot fer un bon, una bona tasca i crear un bon equip competitiu i molt ambiciós. Volem fer un projecte amb molt ambiciós de cara a la temporada vinent. Jo crec que el nostre projecte de cara a l'any que ve és pujar a segona B sí o sí. Toni Rodríguez treballaria colze a colze amb l'exterracista Cristian García, que es desvincularia del Tenerife per tornar a la seva ciutat. De fet, el defensa va estar a punt d'incorporar-se a aquesta temporada. Cristian combinaria la seva tasca com a jugador amb la d'assessor esportiu a l'hora de confeccionar la nova plantilla. Ell liderarà un nou projecte esportiu basant en que sigui un jugador i establint aquests contactes de futurs jugadors de l'elit, sobretot de segona B, que té coneixement per portar i fer una bona tasca esportiva. No ens agradaria cometre els mateixos errors de la temporada passada i creiem que un jugador, eh, director esportiu, no el veiem clar. No? evidentment, ell com a assessor esportiu, diguem-li aquesta nova faceta entre en una àrea esportiva i el vestidor sí que és i l'està fent. No? Per tant, eh, tornaríem a dir que segurament tindrem un director esportiu que està treballant colze a colze amb el Cristian García. El Terrassa, doncs, vol confeccionar una plantilla de qualitat que lluiti la temporada vinent per l'ascens. S'oferirà la renovació a jugadors que són de la màxima confiança per a Toni Rodríguez i que s'afegiran a Xavi Boniquet, l'únic amb contracte en vigor. A més, aquest nou equip tindrà un clar accent a Garenc, per la qual cosa el club ja treballa en recuperar jugadors que militen en altres clubs i que han passat pel Terrassa com el porter Ortega, Carles Montoro, Àlex Fernández, Raúl Torres i Òscar Sierra, entre altres. El filial del Terrassa, però, el 1906 baixarà a segona catalana després de perdre davant la Rapitenca. Encara, però, té opcions de salvar-se. Passa perquè dos equips catalans de tercera divisió aconsegueixin l'ascens a segona divisió B. El Terrassa Futbol Club 1906 ha perdut aquest dissabte per 0 a 1 amb la Rapitenca, un resultat que condemna l'equip de Dani Orendez a la segona catalana com a pitjor 14è classificat dels dos grups de la primera catalana. Ara els agrencs han d'esperar l'ascens de dos equips de tercera divisió a segona B per salvar la categoria. La Rapitenca, que també necessitava els tres punts per no dependre de l'última jornada per aconseguir la permanència, ha sortit més endollat al partit. Seves han estat les primeres aproximacions en perill, tot i que Iganya també ha pogut avançar al Terrassa 1906. En el minut 33 ha arribat l'únic gol del partit, quan Àlex ha guanyat la defensa local per velocitat i ha batut Xavi Jurado. En el segon temps, l'equip d'Orendez ha disposat d'alguna ocasió per empatar, però també el proteta resseny ha hagut d'intervenir per evitar el segon de la rapitenca. Al final, derrota que sentenciava els agrencs al el descens de categoria. El partit era, pues, era nuestra, nuestra final, era nuestra, nuestro partido. Creo que no, no, no se ha hecho justicia con lo visto en el campo y bueno, era, sabíamos que era salir a tumba abierta, a ver no nos quedaba otro que no fuera a ganar y ya salió cruz yo creo que hemos hecho como mínimo opciones de poder haber como mínimo empatado el partido. El Terrassa 1906 tancarà la Lliga visitant diumenge al Lleida B. Parlem ara d'hoquei femení, èxit participatiu de la quarta edició de l'European Mamis Hockey Festival. Aquest cap de setmana el Club Agara ha vist passar per les seves instal·lacions fins a 44 equips i 525 jugadores. Tres dies de festival que també ha cridat l'atenció de les màximes autoritats de l'hoquei Herba. El Club Egara tanca la quarta edició de l'European Mamis Hockey Festival i ja pot dir que ha estat tot un èxit. Han participat 44 equips i 525 jugadores. Els equips els formen dones de totes les nacionalitats: espanyoles, belgues, alemanyes, holandeses, suïsses, angleses, argentines i italianes. Totes formen part dels equips de mamis de diversos clubs. La filosofia que hi ha al darrere és la diversió, crear bona sintonia entre els equips i donar sortida a una passió que han contagiat els fills. Si normalment, pues, la influència a nivell deportiva pues va de hacia de arriba a baix, o sea, de pares a fills que que les influyen en el deporte que al final practica, pues aquí es como si se hubiera invertido la pirámide y son los hijos los que han influido en sus madres, eh, y las madres en edad ya adulta en un deporte que no es fácil como el hockey, pues han empezado a practicar este deporte. Tres dies de festival que també ha cridat l'atenció de les màximes autoritats de l'hoquei, els presidents de la Federació Internacional d'Hockey, de la Federació Espanyola i de la Federació Catalana. A més, de la presidenta i vicepresident de la Federació Europea d'Hockey han vingut fins a Terrassa per veure l'Europeans Mamis Hockey Festival. Al final hi ha hagut l'entrega de premis a tots els 44 equips que han participat en aquesta quarta edició. Des del Club Agara han avançat, que ja han començat a avançar en alguna novetat per la cinquena edició. I dissabte a les 12 del migdia es va viure un dels moments més esperats d'aquest festival, la desfilada dels equips que en formaven part. Les jugadores de la gara van fer el passadís a la resta d'equips. Finalment, les jugadores vingudes de fora també van fer passadís a les anfitriones. Tot plegat va acabar amb una exhibició dels Minyons de Terrassa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del regidor d'Esports, Dani Nart, ha rebut aquest divendres de la tarda una delegació de la nova junta directiva del Centre Excursionista de Terrassa. L'ha encapçalat la presidenta de l'entitat, Eva Cervelló. L'acte que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia ha servit per a la presentació de l'entitat i per exposar els objectius del seu mandat. El Centre Excursionista de Terrassa, fundat l'any 1910, és una entitat que aglutina des de fa més d'un segle muntanyencs i persones interessades en el coneixement del patrimoni natural i cultural. Oh, sí, ella... sí, Ho van fer l'any passat i aquest any hi han tornat. Els Minyons de Terrassa han celebrat el Dia del Patrimoni d'una forma molt especial, creuant el pont de Sant Pere amb un pilar caminat. Molts ciutadans s'hi han apropat fins al Conjunt Monumental de les Esglésies de Sant Pere per no perdre-s'ho. Un any més, el Conjunt Monumental de les Esglésies de Sant Pere, la Seu d'Ègara, ha acollit la Diada del Patrimoni. En aquesta ocasió, els minyons de Terrassa han convidat la colla villa dels Siquets de Valls i els nens del Vendrell. L'espai s'ha omplert ràpidament per tenir un bon punt de visió, per veure els diferents castells. Abans, però, els minyons han fet el pilar caminant des de la plaça de la Creu Gran a la Seu d'Ègara, Després hi ha hagut el Vall de Gitanes de Terrassa, el dels bastoners de l'antic poble de Sant Pere i els gegants de l'antic poble de Sant Pere. Respecte a la Diada Castellera, els Minyons han obert amb un 3 de 9 en folre, a la segona ronda amb un 4 de 9 en folre i per tancar la tercera ronda un 5 de 8. La Colla Vella ha optat pel mateix castell per obrir la primera ronda. Després han aixecat un 3 de 9 en folre i després un 4 de 8 en Pilar. Per la seva banda, els nens del Vendrell han optat per un castell de 7 i 2 de 8 per les seves tres rondes. A motiu d'aquest dia, molts museus obrien les seves portes. Es feia a tot l'Estat i també a Catalunya, a Barcelona i també a Terrassa. Aquest dissabte, la Nit dels Museus ha despertat un gran interès entre la ciutadania terrassenca. El Natec oferia una visita que només fa en ocasions especials, com és la de les voltes del vapor América i Jouvé, i un altre dels museus que tenia les portes obertes ha estat també el de la Seu d'Ègara cues per entrar als museus de nit. Dissabte s'ha celebrat una nova jornada de la nit dels museus on aquests mantenien portes obertes fins la una de la matinada. El Manactec oferia una visita que només fan ocasions especials, com són les voltes al vapor a Imeric a Mati Jovent. El museu ja el coneixem, ja hem estat diverses vegades, el que no havíem estat mai és sobre la teulada i ens fa gràcia veure les voltes i caminar per sobre la teulada. Des de... Jo vaig néixer aquí, tota la vida he estat aquí, tota la vida he vist això i em fa molta il·lusió caminar-hi i per això hem vingut. Aquesta hora està bé perquè va, es va ponent el sol, però tampoc es veu una posta de sol bastant espectacular. De nit és molt xulo perquè està il·luminat de dintre i és la típica foto que ha vist tothom amb totes les voltes i la il·luminació que ve de dins. Un altre dels museus que tenia les portes obertes ha estat el de la Seu d'Ègara. Uns minuts abans havia acollit la Diada del Patrimoni i ara es mantenia en un gran silenci, que només ha estat trencat pel concert de violí i violoncel que els visitants han sentit a partir de les 11 de la nit. Èxit també en la sessió infantil del Cinema Catalunya. La iniciativa, que ha tingut lloc dissabte, emmarcada en les activitats de celebració del centenari de l'equipament terrasenc, ha escollit per aquesta ocasió la pel·lícula Kung Fu Panda 3. El Cinema Catalunya ha ampliat el públic de les sessions infantils als més petits de la casa. La iniciativa permetrà que durant aquesta sessió especial, cotxets i nadons puguin entrar a la sala a veure una pel·lícula mentre, per exemple, se'ls dona de menjar. Jo em vaig enterar ahir o abans d'ahir per, per la web de Terrassa Digital de que hi havia aquesta iniciativa. Bueno, els hi vaig comentar amb ells, perquè com que també tenen el, Pere, que també és menudet, i bueno, doncs ens va semblar bé la idea doncs, de poder venir amb ells a, al cinema perquè bueno, ara ja comencen a veure dibuixos i ja, doncs ja s'hi fixen. i bueno, El fet de poder estar amb ells i que si fan soroll no, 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 no passa res, doncs la veritat és que agrada molt, perquè així bueno, els tenim una estona entretingudets. bueno, jo trobo que està molt bé, tot i que no sé si aguantaran tota la sessió, perquè és llargota, però crec que està bé que vagin això, sociabilitzant aquí, a la, al cine i tot, i jo crec que, que anirà bé. La posada en marxa d'aquesta iniciativa ha estat aquest dissabte i la pel·lícula escollida ha estat Kung Fu Panda 3. Aquesta ampliació de públic s'emmarca dins les activitats dels 100 anys del cinema Catalunya. I aquest diumenge, Joan Miquel Oliver ha omplert la nova gescava ja en la presentació de Pegasus. El músic mallorquí ha mostrat durant hora i mitja les cançons dels seus tres discos en solitari en format trio, amb guitarra, teclats i bateria. Jugues damunt sa tenassa, dus un biquini i els teus ullarros a sa cara, vers rinxols negres aguanten aigua salada. Ratxes de sol, marcianets, blaus marins i galàxies siderals. Joan Miquel Oliver ha portat aquest diumenge el seu particular univers a la Nova Jascaba en un concert enmarcat en la gira del seu darrer disc, Pegasus. El músic mallorquí ho ha fet amb una formació mínima, acompanyat per a Jaume Manresa, el teclista d'Antònia Font, i Charlie Oliver a la bateria. El trio ha desplegat un so senzill, però potent i rotund, on hi ha hagut espai per la improvisació. I m'agrada molt a mi, perquè només som tres, ens podem adaptar molt bé als espais, podem improvisar una mica, mm, si sí, ens hem de botar una cançó, perquè en aquell moment ben que no hi viu la mos botam, estic molt apropat, i la gent veu molt bé el que van fent els músics, Oliver ha fet un extens recorregut pels seus tres discos en solitari, tot i que els altres dos, surfistes en càmera lenta i Bon mallorquín, els va editar enmig de la trajectòria amb Antònia Font. El músic de Sóller, però, s'estalvia de tocar cap tema de la seva antiga banda. Per molt de motius, no? És un projecte a part... Jo crec que les cançons d'Antònia Font estan molt identificades en la veu d'en Pau i també una mica perquè jo som el compositor i el lletrista d'Antònia Font. O si sigui, jo ara mm. em poso a cantar Antònia Font, és una mica com yeah. enterrar el grup per sempre, no? Sí, sí. I, I Antònia Font és la seva vida a part i jo la respecte. Albert Pinya, pintor i dissenyador del disc, li ha proposat a Oliver fer una trilogia amb el so i la imatge de Pegasus. La següent entrega serà l'any que ve. I, i ell m'ha va dir que veia molt com una evolució de Pegasus. No veia una ruptura en Pegasus, però clar, de sa, de sa, de la portada, no? I ell me va dir que ell pensava que havien de continuar per mateix, per mateix camí i jo he dit que que trobes si feim tres discos, no? Amb esteu amb estons amb, el, amb el teu art, diguéssim, no? Marxem més notícies a partir de les 8 a l'informatiu nit de Canal Terrassa i també podeu consultar-les al web terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més. Que vagi molt bé. Bona tarda.